Ahir vaig assistir a la Diada de les Telecomunicacions, bueno, però també perquè d'alguna manera em queda més proper a nivell de coneixement. Aquí no tenim coneixement d'arquitectura i van haver-hi algunes coses que em van agradar. Evidentment no vaig poder assistir a tot perquè tenia classe aquí, però allà es va parlar també d'alguna manera de transformació de ciutats, potser més des d'un punt de vista tecnològic. Però coses tan senzilles com l'absurditat de tenir un cotxe donant voltes per trobar plaça per aparcar, amb lo fàcil que seria tecnològicament el poder controlar d'alguna manera quantes places hi ha lliures i no haver d'estar donant voltes, consumint, generant embussos, etc. Una altra cosa, amb un altre ordre que em va agradar, va ser que vam parlar de diversos tipus de lideratge i de lideratge facilitador. Doncs, bueno, nosaltres aquí el que hem fet és un lideratge facilitador. De fet, el que hem fet és facilitar en la mesura del possible a la Mireia i a la Ivet el que puguin organitzar dintre de la nostra casa aquestes jornades que, de fet, són una preparació del postgrau, que és realment el contingut fort i potent. El fet que nosaltres no tinguem aquí coneixements d'arquitectura potser també ha estat positiu, perquè si fóssim una escola d'arquitectura potser hauria hagut un biaix més teòric, menys pràctic, i en l'arquitectura evidentment és una professió realment on els coneixements han de ser aplicats. No serveix el teoritzar i explicar com podem fer nosaltres quan expliquem, no sé, electrònica bàsica o qualsevol assignatura més teòrica que potser no cal que hagis estat dedicant a treballar amb allò. Llavors, en aquest sentit, tenim la sort de comptar amb la Mireia i la Ivet, que tenen molts anys de professió, són militants de tot aquest tema, podríem dir, i han preparat un postgrau que jo crec que té molt bona pinta i que esperem que us pugueu apuntar. Gràcies, Marcos. D'entrada, gràcies al Tecnocampus precisament per això que ha dit ell, no? Perquè si no, no haguéssim pogut portar-ho a terme. De fet, aquesta jornada d'avui forma part de tres jornades, que alguns ja heu vingut, que és previ en aquest postgrau que s'iniciarà el dia 18 d'octubre i que, bueno, us en volia parlar una mica perquè, pels qui no heu llegit el programa, que de fet el teniu aquí en les carpetes, no? El postgrau consta de quatre mòduls. El primer és un mòdul obligatori que parlarà de l'inici de la transformació. Avui parlem de transformació de ciutats, però hi ha d'haver una transformació a molts nivells, per això diem inici de la transformació i prou. Parlarem de diversos temes i hi han inclosos els tallers de bioconstrucció en aquest mòdul primer. El mòdul 1, que aquest ja és opcional, igual que el 2 i el 3, ens podem matricular del 0 sempre, i llavors de l'1, del 2 o del 3, segons es vulgui o interessi, no? I si no, de tot. El mòdul 1 parla de bioconstrucció, contaminació, residus i reutilització, materials naturals i gestió de l'aigua. El mòdul 2 es centra en la bioclimàtica i les estratègies de disseny, i el mòdul 3 es centra en la rehabilitació energètica, l'eficiència energètica i les energies renovables, tant en obra nova com en rehabilitació. Aquest màster dura 205 hores, més aproximadament calculem unes 60 hores de dedicació a casa i té 20 ex. Ep, això se m'ha apagat? No, val. El màster es succeirà els divendres de 6 a 21, de 6 a 9, de 4 a 9 i els dissabtes de 9 a 2. També recordar-vos que hi ha finançament per part del Banc de Sabadell de 6 mesos, que si esteu en una empresa podeu comptar amb la bonificació de la Fundació Tripartita i que gràcies als patrocinadors Fusta Sebastià, Barnacorc i Distribucions Sostenibles podem donar una beca de 900 euros a un alumne, que això l'alumne el triarà la comissió de beques del propi Tecnocampus. Espero que us animeu i ara comencem ja amb la jornada d'avui, que parla de la transformació de les ciutats, i la primera ponent és la Isabel Sierra, que parlarà de la qualitat de vida de les persones com a objecte de la intervenció.